La recerca, per Glòria Corrons. Epíleg. No et sorprenguis, lector, però permet-me que et demani ajuda per acabar la meva història i et pregunti: pot algú esborrar el passat? Pot algú començar després de temps amb la mateixa persona i viure amb ella una vida nova? Una parella pot obtenir la felicitat conjuntament? En el mateix grau d'evolució personal a través dels anys de convivència? O és inevitable la lenta separació de les ments entre dues persones? Si és així, com es pot continuar estimant algú amb el que no es comparteix pràcticament res? Aquestes són les preguntes que jo et faig i que qualsevol ésser humà pot plantejar-se en un moment donat de la seva vida, i el que no es plantegi no vol dir que no existeixi. M'estimo més que siguis tu, lector, qui decideixis allò que més t'agradi, i ja que has seguit fins aquí, et proposo que tu mateix imaginis el final més adient segons el teu criteri. D'aquesta manera, la forma immòbil enmig del llit pot convertir-se en el cos de l'Agnès o bé simplement en llençols, uns sobre els altres en un llit buit, perquè ella pot haver tornat o no, depenent de la teva imaginació. Espero que em perdonis per fer-te responsable del final, però vull dir-te que tant si has escollit l'un o l'altre, mai no hi ha ni un bon ni un mal final. Simplement la història sempre continua. Així podrem, tant tu com jo, en un futur, imaginar un altre principi i un altre final, i així seguir fins a l'infinit imaginant. I ara permet-me una altra pregunta. No serà exactament això el que anomenem vida? No serà que només comencem allò que volem començar i acabem allò que volem acabar? No serà que només vivim allò que volem viure? Però això és tema per un altre llibre i de moment tu i jo aquest ja l'hem acabat.